vaktamme. A veure, avui estem aquí en Maestrat Televisió per estar en el que diuen que és un boreo de les camarades, no? Enguany celebra uns 75 anys, el 75 aniversari, i estem amb el seu president i que ens expliqui més o menys l'acte que van a fer esta tarda. Vale, se trata de fer una miqueta de festa especial, diguéssim, per el 75 aniversari, i és, diguéssim, un pseudo baiplà, un baiplà normal que fan els pobles. I li hem dit boreo, que boreo era el que antigament se feien als masos, eren les festes, no hi havia orquestra, ni no hi havia... I entonces, pa, pues fan boreo tal mas, i el que tenia una bandúrria la portava, el que tenia un lleu la portava, el que sabia cantar, ballar, ells s'ajuntaven tots i feien allí pues, una verbena. I entonces, seguint això no volem fer nosaltres aquí una espècie de boreo. Baixarem ara dansant una miqueta, caminant, i allà baix al passeig pues, farem... Ballarem tota la gent que vulgui, ballarem camarà i bueno, amenitzarem en dos cançonetes més i passarem un ratet i ja està. He vist que teniu bastant apoyo, no? Veig que hi ha gent de la Casa Aragón, Centro Aragonès, veig també que estan els nanos per aquí, no? La colla de... Sí, sí, estan... Hem convidat a totes les entitats, Centro Aragonès, dansants, els dimonis, la muixaranga, els nanos i gegants... I nanos i gegants són els que ens faran la portada de la processó, diguéssim, està allà baix a la... I allà baix fareu les camarades. Sí, allà ja tocarem nosaltres en corda i amplificat. Vale, doncs moltes gràcies. Au, que vagi bé, surti. Vale, gràcies a tots. Thank you.
No dius que no te'n recordaves, la veritat? No me'n recordo, però algú sabem, eh? Vaig dir, ja m'has dit que no te'n recordaves. Sí? No, dime que no estaves en condició. Dime que no te'n recordaves. No podem, no podem. Vine, Patrick, si no se pot fer. I ara estem, no, Patrick. Vale, benvinguts a tots els que han vingut. Moltes gràcies per estar aquí i per la vostra voluntat de prendre cap allà la càmera. Suposo que Mitchell ja vos està fent les últimes repassadetes dels passos i ara farem un parell de vegades per entrenar. Vale? I fins que no surti bé no me n'anem a dormir. D'acord? Vale, com tots sabeu, això és improvisat, la gent no sap ballar, intentarà fer el que sigui. Però això és com un ball normal i corrent, que ningú sap ballar pas doble i ballem tots pas doble, doncs això és el mateix. Així que una miqueta voluntat entre tots i a veure si surt la cosa bé. Escolteu el mestre. Una, dos i tres. Este és el primer pas, ¿vale? Però ara, per suposat, anirem a la pública. Una vegada anirem a la pública, anirem més de pressa. Entonces, vale, la riau és punta davant, i fem una, detrás, dos, detrás, i apuesto. Punta, una, detrás, dos, detrás, i apuesto. Ens estem menjant tots, vale? No ens podem xafar perquè ens estem menjant tots. Anem tots a una. Vale, si anem cap a l'escola, anem cap a l'escola. Aquesta mos diu que vol dir encara. Si anem cap allà, aquesta és la cama que mos diu cap allà. Vale? Cap a l'escola, punta, davant del peu. Punta davant del peu. Una, detrás, dos, detrás, i apuesta. Punta. Una, detrás, dos, detrás, i apuesta. Punta, una, detrás, dos, detrás, i apuesto, sempre igual. L'únic que ara, com no ho sabem, mos costarà una miqueta, però quan es comença la música, ara ja tots de boli. Tranquil, que vos sortirà. Oh. Farem la primera estrofa, vale? Amarán con la nombra, amarán.
Ah, la mateixa. Jo sóc la que vol tenir. Yeah.
Thank you.